Novament, estem a la Terreta per fer el descens d'un dels seus salvatges i solitaris barrancs. La Terreta és un magnífic terreny de joc per als col·leccionistes de barrancs. Avui baixarem la llau de Sallent, un barranc situat a prop d'un poble abandonat anomenat Espills. Tant l'aproximació com el retorn són llargues caminades per la farèstega geografia de la Terreta. Vinga. Espills. Hem fet una curta visita al poble d'Espills, gairebé tot enrunat. Està situat sobre un turó, a més de 1.000 metres d'altitud, amb grans vistes. L'església de Sant Pere va ser construïda al segle XI, però refeta totalment en el segle XVIII. Encara es manté el campanar i a l'interior es conserven uns frescos, encara que molt malmesos. Arribant a la capçalera del barranc. Però és molt sòlid, és un parabol nou, modern. El barranc té un total de 7 ràpels, un d'ells habitable. Està instal·lat en parabols, però només els 2 últims ràpels tenen doble ancoratge. Vinga, fins ara. Maca, aquesta... Torna bé, no? La paret no hi és. Vinga, vaig. Encara no toco. Encara no toco. Una mica amunt. No sé, jo pas ulleres. Jo pas ulleres, jo. Segon ràpel. 35 metres. Molt bé. Baixa més, eh? Aquí sembla que sigui volat, però pots posar els peus, eh? Ja veuràs. No, ja veuràs com et correrà, no pateixis. Ara ja he sortit d'aquí. La dutxa. Estira-la una mica, Sònia, estira-la una mica, que es mulla, estira una mica. Veus, ja no el mulles, veus, que bé? Ja no es mulla. Estira, estira. Ràpel de 15.
Muntant el ràpel amb dues anelles. L'últim ràpel té nom propi, el Sallent dels Coloms. El 35 metres. Què tal, Sònia? Vinga, últim ràpel. Vinga, va. Sí, sembla un ballarí. Molt bé. Quin nivell, tu. Vinga, ara a buscar la sortida. Després de completar el darrer ràpel, ens queda un llarg camí de retorn, començant per una dura remuntada, sense camí, fins a Espills.